Tal com els explicàvem en aquest mateix informatiu, dimarts es va presentar la nova programació de Cultura Banyoles per aquest tercer trimestre de l'any, de juny a setembre, que coincideix precisament amb l'època estival. Aquests dies anirem comentant la programació amb els principals programadors, bàsicament museus i biblioteca, però avui també volíem fer una valoració més general, més política, i sense entrar tant en detall a la programació, i fer-ho doncs amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Banyoles, amb en Miquel Cuenca, que ja ens acompanya. Miquel, com sempre, benvingut. Gràcies, bon dia a tots. Bé, de seguida entrarem en una referència molt concreta que vas fer en aquest acte de presentació sobre el paper que juguen els festivals, però més enllà d'això, parlem d'una programació que, evidentment, en època estival no té ni arts escèniques ni pràcticament doncs, activitat musical, però tot i així som capaços de presentar una seixantena de propostes culturals en època d'estiu. Aquest és un fet que parla molt i bé de la vitalitat cultural que té la ciutat. Sense cap mena de dubte. De fet, la programació d'arts escèniques de l'estiu queda molt ben representada i coberta pels diferents festivals que tenim, sobretot, evidentment, la Fònica, i que ja en parlarem, però durant l'estiu agafa un protagonisme molt especial dos serveis que són essencials en la vida cultural d'aquesta ciutat, com són la biblioteca i els museus de Banyoles, que recordem que no només són el Museu d'Arder i el Museu Arqueològic, sinó tots els satèl·lits, per dir-ne així, totes les extensions que gestionen aquests museus, elements patrimonials, espais patrimonials tan importants com el poblat neolític de la Granada, la vila romana i vilatge visigòtic de Vilalba, el monestir de Sant Esteve, no? Doncs aquests dos serveis fonamentals guanyen molt de protagonisme durant l'estiu i fan una proposta doncs, realment extensa i interessant tant en qualitat com en quantitat, no? I com molt bé dius, doncs, l'estiu, que semblaria doncs, el moment en què, de manera natural, una ciutat que ja té una activitat cultural ingent durant l'any, durant el curs, no? Durant el curs acadèmic, doncs l'estiu semblaria que la tendència natural seria abaixar el nivell o el ritme, però la cultura en aquesta ciutat no s'atura. Necessitem la cultura com l'aire que respirem i, per tant, des de l'àrea de cultura, gràcies a la feina de molta gent, presentem una programació de 60 activitats des de mitjans de juny fins a mitjans de setembre que realment garanteixen que tota la ciutadania doncs, està molt ben servida culturalment durant els mesos d'estiu, que en realitat són mesos ideals per gaudir de la cultura i de certes propostes que potser durant l'any i durant la jornada laboral no són tan fàcils d'accedir-hi. Abans ho apuntava, el dia de l'acte de presentació feies una referència als festivals que em va semblar clarificadora també doncs, per entendre doncs, aquesta idiosincràsia, aquesta vitalitat cultural que té la ciutat de Banyoles i ho deies, no? Moltes ciutats a l'estiu fan algun tipus de festival que és l'activitat principal de l'estiu, però quan s'ha acabat aquest festival ja està, la ciutat es torna a dormir. A Banyoles tenim festivals com l'Etno, com la Fònica, però aquests festivals venen a ser una mica el complement de tota aquesta oferta cultural que ja té la ciutat. Totalment. O sigui, jo com a ciutadà, i també com a regió de cultura, evidentment, però com a ciutadà m'enorgulleixo de viure en una ciutat que no té una disjuntiva entre dos models culturals, que són el model de ciutat de festivals i el model de ciutat de programació estable, no? Sinó que els tenim tots dos i perfectament compatibles, coherents i complementaris entre ells, no? Com bé deies, David, hi ha moltes ciutats a Catalunya, no? En l'ecosistema cultural català hi ha moltes ciutats que durant l'any són un autèntic desert cultural, no s'hi fa pràcticament res. Jo ho conec bé perquè he sigut president de federacions nacionals, no? d'entitats culturals, doncs, a ciutats on no es fa res durant l'any i que de cop a l'estiu, com una flor d'estiu, en aquest cas, no de primavera, apareix del no res, un festival amb un pressupost astronòmic, amb figures internacionals, però que amb la mateixa velocitat que apareix, desapareix, i no crea res, és a dir, no genera res d'estructura sòlida, no genera cap realitat amb continuïtat pel que fa a la vida social, a la vida cívica, no? I a vegades et trobes ciutats
no és tan habitual, però que són, que fan exactament a l'inrevés, no? Que tenen una activitat durant el curs important, notable, però que ja no els arriba l'energia per, a més, a l'estiu fer festivals. No? A Banyoles tenim les dues coses. I, efectivament, són símptoma d'una ciutat on la cultura és un element major de la vida cívica, perquè tenim una programació estable pletòrica d'activitats, però alhora tenim un festival de referència nacional com és la Fònica, el Festival de la Veu, un festival que crec que és un festival absolutament únic i singular en el panorama de festivals de Catalunya, on realment hi ha una tendència al clon i a la repetició molt destacada, molt remarcada, no? Hi ha molts festivals que sembla que copien els mateixos noms, que els veus de pertot, en canvi la Fònica és molt singular, però tenim altres festivals, el Festival de Jazz que acabem de gaudir, el Nit de Bosc, que gaudirem aquest cap de setmana, l'Etno Catalonia, que és una residència i festival que se celebrarà enguany a finals de juliol. Quan comencem el setembre trobarem el Troba en Festival de Màgia, ben aviat després al setembre, bueno, a finals de setembre tindrem el Festival 17820 d'Electrònica i Arts Digitals. Per tant, com molt bé deies tu, David, a Banyoles els festivals no són flor d'estiu, no són aquella aparició fugaz en un moment de l'any que apareix i desapareix i no crea res, sinó que són el colofó i el complement perfecte a tota l'activitat cultural de l'any. I, per tant, crec que Banyoles, com poques ciutats del nostre tamany d'aquest país, és un model cultural molt i molt equilibrat. Quan hi va haver la pandèmia, us en vau fer un fart, i tu personalment també, de repetir, de reivindicar que la cultura era segura. Suposo que ara que doncs, aquest retorn a la normalitat és cada vegada més evident, veure que recuperem aquests actes de presentació de la programació cultural, que hi torna a haver una oferta important, suposo que és motiu de satisfacció. Sense cap mena de dubte. S'ha repetit molt. L'eslògan del món de la cultura en el pitjor moment de la pandèmia va ser la cultura és segura, i després hem anat evolucionant cap a un eslògan del tipus la cultura és necessària o la cultura és essencial, no? I la pandèmia ens ho ha ensenyat que és així. Nosaltres ens congratulem d'estar cada cop més a prop de la normalitat, però compte, seguim estant en pandèmia. Jo crec que tots, doncs el procés de vacunació s'accelera i tots veiem la llum al final del túnel, però encara no estem a fora del túnel. I des del món de la cultura vull reivindicar que hem sigut, a nivell nacional, doncs dels sectors més responsables, més seriosos, més rigorosos a l'hora d'aplicar la normativa, no? Però vull insistir que nosaltres continuem aplicant tota la normativa de manera molt escrupolosa, perquè tenim molt clar que encara estem en pandèmia, per més que estiguem a la recta final. I deixem fer una referència històrica, que a vegades la faig, no? De dir, escolta, la Primera Guerra Mundial es va acordar que la treva es faria al cap de 5 hores del moment en què es va signar. En aquestes 5 hores hi va haver-hi moltíssimes baixes encara. Què vull dir? Permeteu-me fer aquesta referència històrica. Vull dir que encara no hem de baixar la guàrdia. Des del món de la cultura no ho fem. Apliquem tota la normativa i, per tant, faig també una modestíssima crida des de l'àmbit que em correspon, de l'àmbit de la cultura, que la gent continuï col·laborant a gaudir de la cultura d'una manera segura, perquè encara hem de continuar-ho aplicant, no? I, per tant, gràcies a que tots serem corresponsables, aquest final de la pandèmia que veiem cada cop més a prop, doncs es va acostant encara de manera més ràpida. En aquest acte de presentació de la programació, en Lluís Figueres, el director dels museus, deia ara a l'estiu des de museus traiem tota l'artilleria, perquè el que hem pogut comprovar és que en els certs moments en què ens han donat una mica més de llibertat i ens han desconfinat, la gent ha demostrat que tenia ganes de sortir i ganes de cultura. Des de l'àrea que encapçales tu, Miquel, també heu tingut aquesta percepció? Totalment. És a dir, ho hem viscut i ho hem pogut constatar de moltes maneres. És a dir, jo crec que com a ajuntament i com a ciutat ens podem enorgullir que vam ser no imprudents, però sí valents i ferms a l'hora de ser dels primers ajuntaments i municipis que va reprendre la cultura de manera ferma, clara i constant.
I això era en part també per tots els inputs i per tota les demandes que ens arribaven, no? I les pròpies ganes que teníem, no? I la claríssima convicció de la cultura, de que la cultura és una part essencial de la vida de la nostra societat i que, per tant, no en podíem prescindir. Durant tot aquest ja més d'un any d'experiència, no? De tan difícil de la pandèmia, doncs hem tingut moltes mostres de la resposta del públic, de com se'ns omplien activitats, de com havíem de fer a vegades segones sessions d'activitats. I fins i tot, fixeu-vos que durant aquest temps hem iniciat molts nous projectes, és a dir, hem començat noves iniciatives, noves línies de programació, hem recuperat la programació de cinema, hem obert noves línies. Per tant, la cultura no s'ha aturat, no? Evidentment, complint tota una sèrie de condicions i restriccions, però la cultura no s'ha aturat. I això, en bona mesura, ha sigut també perquè la pròpia societat ho demanava. Ara, a l'estiu, precisament, el director dels museus de Banyoles, doncs, reivindicava que traien tota l'artilleria. Bueno, potser era molt modest perquè durant tot l'any despleguen l'artilleria, perquè no paren, des dels museus i el patrimoni. Però és veritat que durant l'estiu hi ha una sèrie d'experiències, l'Auba, la Draga, etc etc, que són especialment recomanables per viure durant l'estiu pel factor que tenen d'activitat a l'aire lliure, no? I, per tant, és un moment ideal perquè aquest servei fonamental que és els museus, que gestiona tot el patrimoni, l'inacabable, per cert, patrimoni de la ciutat, doncs el pugui ensenyar i explicar a la gent. I realment ens estem trobant, doncs, que moltes de les activitats de museus de Banyoles completen aforaments, és a dir, us deia que no hem tingut por a iniciar noves activitats. Aquest semestre, per exemple, comencem una nova activitat que és la ruta del Rec Major, no? Aquesta, el Rec Major, un passeig històric i natural, però també hem iniciat aquesta activitat que és robatori sacríleg al monestir de Banyoles, que omple totes les seves sessions, no? Per tant, hi ha set, gana de cultura, i la gent respon, i com que la gent ho demana, nosaltres també responem. Molt bé, acabo, Miquel. Hem dit que no parlaríem de la programació perquè qui millor ho pot fer són els programadors, però sí que volia fer un parell de punts sobre un parell de coses destacades. Una ja l'has comentat tu, que era que aquesta programació inclou algunes novetats, per tant, això ja està comentat. L'altre punt que volia fer és que també aquesta programació no només ens descobrirà noves activitats, sinó també, i avui mateix al matí els mitjans n'érem testimonis, ens descobriran algun nou espai, perquè una de les exposicions que podrem gaudir aquest estiu suposa la reobertura de Mobles Terrades. Efectivament, l'exposició Arquitectes de Ciutat, que és el colofó dels 5 cèntims de creació local, que és aquest espai de debat, reflexió i difusió del talent creatiu de la nostra ciutat, no? Dels creadors més importants que ha donat i segueix donant la nostra ciutat, doncs aquesta exposició, que és el colofó dels 5 cèntims, significa també la recuperació d'un espai patrimonial. M'agrada defensar-ho perquè a molta gent potser li xocarà que jo parli de l'edifici de Mobles Terrades com un edifici patrimonial, però és que ho és patrimoni arquitectònic de la ciutat. És un dels edificis més notables d'un dels nostres arquitectes més destacats, que és en Jeroni Moner, un edifici de l'any 1975, que és un dels edificis més destacats també de la seva línia i del seu estil arquitectònic, i molt ben resolt, per cert. Per tant, Mobles Terrades també és patrimoni, per més que xoqui i per més que a vegades tenim aquesta visió una mica romàntica del patrimoni, que sembla que només el romànic i el gòtic i poca cosa més són patrimoni, no? Moltes vegades a Catalunya fins i tot el barroc l'hem tendit a menystenir, per exemple, no? Doncs ens passa també amb el patrimoni més recent. Jo crec que la reobertura de Mobles Terrades com a espai expositiu a curt termini, doncs és una bona solució per a aquesta manca d'espais d'exposició que fa anys que arrossega la ciutat i que és una mancança òbvia, sobretot en una ciutat que, com he dit, té una plètora tan evident de talent, de creadors, d'artistes, no?, que necessiten ser visibles i ser visibilitzats, no? I, per tant, Mobles Terrades, l'espai de Can Terrades, donarà resposta a curt termini a aquesta necessitat, que no està en contradicció en cap dels usos que estem planificant d'aquest espai i de possibles altres espais expositius que en els propers mesos i anys
doncs haurem de ser capaços de generar i gestionar. Perfecte, Miquel, doncs gràcies per acompanyar-nos aquesta estoneta, per fer una mica de radiografia de, no tan sols d'aquesta programació, sinó de la situació i la vitalitat cultural de Banyoles. I des d'aquí, doncs, evidentment, animar la gent que gaudeixi d'aquesta programació i, com deies tu, sent conscients que anem fent passos endavant però que la pandèmia no s'ha acabat. Efectivament. Gràcies a vosaltres, David. Gràcies. Molt bé, doncs una seixantena de propostes són les que conformen aquesta programació cultural de Banyoles per aquest trimestre que coincidirà amb l'estiu i que es presentava dimarts, com dèiem. Ahir parlàvem amb l'Eva Martí, amb la directora de la biblioteca. Dimarts vinent ho farem amb el Lluís Figueres per aprofundir en les activitats que ens proposen els museus.